I ja sabeu que, com sempre, quan arriba el moment d'escoltar esta sintonia, és moment també de parlar de la pedrera del punt a punt. Avui, ja sabeu, barrejant tota l'actualitat del món del futbol base en la Comunitat Valenciana, sobretot en les escoles i en les canteres, en les pedreres més importants, amb l'esport en directe, perquè ara mateix, com ha dit abans Carlos Urrutia, tot està centrat i focalitzat en aquest partit disputant-se a Lleida. De moment, minut 2 de partit, Barça 0, Real Madrid 0 en la final de la Supercopa d'Espanya, que se juga en Aràbia Saudita. Xavi Jorquera, què tal, com estem? Hola Paco, què tal? Bueno, pues avui anem a parlar de dos vessants diferents en l'espai de la pedrera del punt a punt. Avui anem a encetar parlant de la Copa del Rei juvenil en este cas, perquè efectivament estem en un punt de la temporada en la qual tots els equips ja ens han deixat un peliu la demostració de on poden arribar i les seues credencials de cara a este torneig. Sí, totalment. Al final és un torneig que jo crec que qualsevol equip aspira a jugar. De fet, el Castelló, en una entrevista que van fer a Víctor Ventura fa uns dies en Esport Base, deia que l'objectiu del Castelló era classificar-se per a la Copa, però bueno, finalment no ha pogut fer. I bueno, és on se lluiten, millor dit, se medeixen els millors equips del país, no? A territori nacional, perquè al final són els quatre millors equips de cada grup i els 4 millors quins també dels 7 grups de la divisió d'honor. Enfrontaments complicats, també bon futbol, el Celta-Villarreal per a mi un dels partits més grossos, perquè al final el Celta és el líder del grup 1, i jo crec que enfrontaments d'un alt nivell que es va deixar esta primera ronda. Anem a encetar fent l'anàlisi i la dissecció per part de Xavi Jorquera d'eixe València-Saragossa, un partit en el qual, o una eliminatòria en la qual, en principi, damunt del paper, el València hauria de ser el favorit. Sí, la veritat que el València està fent un any excepcional, no hi ha un altre qualificatiu per a donar forma a este València d'Òscar Sánchez, que només ha perdut un partit, que va ser davant l'Albacete. La resta de partits s'han saldat en victòria, i la veritat que el Llevant, ara parlarem d'ell, no li està aguantant el ritme, està ja a 6 punts, i afrontar, la Copa del Rei, sabent que eres el campió d'hivern i que no has perdut només un partit i que estàs imposant el teu domini en este grup 7 per segon any consecutiu, fa que el València afronte la primera ronda davant el Saragossa, que està bé posicionat en el grup català, davant el Barça, Espanyol, etc. Està en una quarta posició. Crec que el València és favorit, juga en Paterna davant la seva gent, i crec que el factor camp pot ser decisiu. Anem a recordar que també este València Club de Futbol és un equip que ja la temporada passada va tindre un bon paper en la Copa, tot i que el seu punt de màxima ebullició va ser en la Copa de Campions, en la qual va arribar a la gran final i va caure davant el Betis. Sí, com dius, en la Copa del Rei no va tindre, una actuació molt bona, perquè va caure davant el Granada en els penaltis, va eliminar prèviament al Racing, però sí que és cert que la Copa de Campions va fer una extraordinària actuació, va eliminar al Barça primer remuntant un 3-1, recordo, un 3-0, sí. I després va eliminar el Real Madrid i ja en la final va caure davant el Betis en un partit molt igualat. Jo crec que és una oportunitat per a demostrar que el València és un equip copero, que vol la Copa, està demostrant que per nivell, per joventut, per estat de forma sobretot, pot aspirar a arribar molt lluny davant un Saragossa que, lògicament, davant en el grup del Barça, Espanyol, DAM, etc., està en aquesta zona mitja alta, s'ha clavat com a un dels 5 millors, per així dir-ho, i crec que al final el València en Adrián Gómez, etc., està tenint un resultat ofensiu i un potencial en el front d'atac impressionant. Al respecte d'este València, per a tancar esta eliminatòria, anem a recordar, ja ho has comentat, Adrián Gómez, que és el jugador que més està aportant a nivell golejador. És un equip que ha perdut jugadors que han donat el vot al filial de Miguel Ángel Angulo, i també no deixem a banda a Boico, que és de veres que abans, al principi de temporada, va ser el jugador que més gols feia en este València juvenil A, però que poquet a poquet ha anat perdent aquest potencial golejador en favor d'Adrián. Sí, Adrián va ser un dels reforços d'estiu, va vindre del Pontevedra,
i la veritat que el xic va començar un poquet a lo Bajini, no? Per així dir-ho, més amagat per darrere de Boico, que va començar com un dispar fent molts gols, però la veritat que l'últim tram d'esta primera volta Adrián Gómez ha fet un primer tram de campionat excepcional, ja porta 11 gols, ha superat a l'ucranià i és la principal referència ofensiva en un València que en totes les línies té jugadors de molt nivell, 2008, 2007, i jo crec que ahir el Saragossa va patir molt perquè Adrián està on fire. Favorit en l'eliminatòria, el València, has dit abans, no? Sí. Perfecte. Votem a la següent, amb equips de comunitat involucrats. El Llevant Unió Esportiva, DAM. El Llevant, que és un clàssic del futbol base, el futbol juvenil en la nostra comunitat, i evidentment l'equip en primera divisió també té aquest potencial, però la DAM és, podríem dir, la pedrera de pedreres. Vull dir, una cantera en Catalunya que és la font de molts jugadors que després arriben a Barça, a Espanyol i altres equips. Sí, exactament, per a que la gent ho entenga, és com així l'Alboraya, que és una escola no professional, però que nutreix a molts equips professionals, grups importants de les respectives comunitats. Que li han fet una nova ciutat esportiva, per cert, i que va ser la seu de la fase de la Regions Cup. Exacte. Fa un parell de mesos que va estar allí Carlos Gallardo, que després estarem nosaltres a les 10 de la nit en el futbol més nostre. Esta DAM que té molt de futur perquè té molt de passat darrere també, no? Sí, i al final és una pedrera, com tu dius, i una pedrera sobretot de portar talent a altres equips, no? Com el Barça, l'Espanyol, al final de l'Alboraya també així, pues, el xic que destaca pues, va a Villarreal, València, Llevant, i crec que va ser un partit més igualat de lo que se pot pensar, perquè al final la DAM sempre ha estat en aquesta part alta de la classificació, quart, quint, té un equip amb molt de talent, moltíssim de talent, però sí que és cert que lleugerament favorit és el Llevant perquè està segon classificat, un poc lluny del València, crec que a principi de temporada no s'esperava que estiguera a 6 punts ja en este inici de la segona volta, però sí que és cert que al final en el factor camp jugues en Bunyol davant la teua gent, la DAM no és un equip copero i que estigui acostumat a aquest tipus de situacions, de jugar un únic partit i jugar de la eliminatòria, i crec que al final el Llevant arriba bé perquè va guanyar ahir en un Aldi Nurgali que està on fire, que n'hi ha que comentar aquest nom també, Paco, perquè és un xic de Kazajistan que ha renovat fins 2028 fa una setmana i porta l'últim mes de desembre, gener, espectacular en 8 gols i un dels jugadors més en forma d'un Llevant que crec, com deia, que no està en un bon moment, en un moment espectacular, perquè jo crec que està un poc lluny de l'objectiu, que és guanyar el títol, però la veritat que en el tema de la Copa crec que partís com a favorit. Este davanter que comentem, perquè és de veres que és un xicó que crec que els està seguint també per el seu rendiment i per la seva irrupció en este conjunt del Llevant Unió Esportiva, però Aldi Nurgali, quin és ell, d'on ve, el seu background i sobretot què està fent esta temporada en el Llevant? Sí, doncs va arribar a la cantera del Llevant, si no recordo mal, fa 3 anys. Va ser captat per l'Acadèmia Internacional i venia ja de jugar en el Kuyait, d'un equip de Kazajistan. Va arribar com un poc Martin Krug, no? Aquesta Acadèmia Internacional que té el Llevant alrededor del món, Xavi Larroix també, que és canadiense, etc., Nezar Azibi. I este xic va arribar també en un altre xic de Kazajistan que es diu Chingis, que juga en el juvenil B, i la veritat que Aldi no va començar com a titular perquè és de l'any 2008, tenia molta gent davant, David Robles, Aleix Enríquez, Manel Ucedo, moltíssima gent davant, Luis Mi Pérez també, però la veritat que el xic a partir de finals d'octubre, principis de novembre va començar a ser titular, va enganxar molts partits i la veritat que en gols, assistències, ja porta 8 i és per a que la gent se faci una idea, és un extrem reconvertit a mitja punta perquè per a mi és un 10 pur, però el Llevant al jugar en 4-4-2 té que optar per jugar en una banda molt desequilibrant, té molt de nivell en el baló en els peus, ambidiestro també, i crec que és un xic que pot aportar molt a la pedrera del Llevant, que de fet en la renovació el club ja té decidit pujar-lo l'any que ve al filial. Al filial. Té contracte fins a 2028, està lligat per el Llevant Unió Esportiva i com ha dit Xavi, la temporada que ve ja estarà a les ordres del tècnic que esté en el filial del Llevant, que això és una altra qüestió. I veurem la categoria, si efectivament, de cara a la temporada que ve, perquè està lluitant en la zona de dalt de la tercera federació. I tenim els últims compromisos en la Copa que repassar. Este és, jo crec que un peliu desafortunat. Celta-Villarreal, perquè el Celta pot ser un dels juvenils no més potents, no només del seu grup en el nord, en la zona de Galícia, sinó també en tota Espanya.
Sí, totalment. És el líder del grup 1, de la zona de Galícia, i crec que el Villarreal, pues, com tu has dit, no ha estat sense afortunat en el sorteig. També un poc per lo que ha fet en la primera volta. Ha passat com a un dels millors 15 i, lògicament, pues, li tenia que tocar un dels cocos, dels primers classificats, però bueno, evitant pues, a Barça, Real Madrid, etc., pues, bueno, li ha tocat el Celta, té que viatjar a Vigo, no és un factor positiu, però bueno, el Villarreal és cert que no ha tingut una primera volta molt bona, va començar molt mal, derrotes, empats quan tenia el partit guanyat. Crec que l'equip està per a més, almenys per a pelear en el top 3, i està lluny, sobretot del València, ja jo crec que és complicat que l'agafe, però sí que és cert que, per exemple, la Youth League ha fet una bona primera fase i ha passat a la fase eliminatòria, que és on s'enfrontarà el Bayer Leverkusen, però sí que és cert que en la Lliga crec que l'equip no ha estat gens bé, ha passat com a quint, un dels millors quints, i li toca al Celta, que pense que és favorit. Se pot dir que en el cas del Villarreal Juvenil A és tot el contrari que en els majors, que en Lliga estan rendint de manera excelsa, però que en la Champions se l'han pegat. Pues en el cas del Villarreal Juvenil, en Lliga està prou fluix, prou feble en determinats partits que hauria d'haver guanyat per el potencial que té, però és de veres que en la Youth League està oferint un rendiment òptim. Què li passa al Villarreal Juvenil? Per què està tan irregular en la competició de Lliga? Pues és una molt bona pregunta, Paco, perquè al final, quan jugues en grup 7, on estàs ja més que acoplat, coneixes els equips, excepte pues, alguns 2 o 3 equips que canvien, que pugen i que baixen al llarg dels anys, a la resta sí que els coneixes, no? Els habituals. Però sí que és cert que en la Youth League, on pràcticament és un territori desconegut per a la majoria de generacions, 2007, 2008, sobretot pues, este any, ja fa 4 anys que el Villarreal no la juga, has oferit un rendiment molt bo, molt competitiu, amb moltes ganes, amb molta ambició de fer un bon any, però en Lliga, no sé si per acomodament, si per falta de ritme, els rivals t'han agafat molt la mesura. Reina també debutava en Divisió d'Honor i al final és una categoria que, a pesar de que tu tens més nivell que la majoria, perquè és així, el Villarreal per nivell està en el top 3, ahí en València i Llevant, no has sabut, jo crec, acoplar-te, tancar partits. En Murcia Promises recordo que tenies un 3-0 i al final vas acabar un 3-3, en que te van empatar en 10 minuts, i crec que en la Lliga li ha faltat sobretot ser Ghost Bay, que se diu. Sí, tindre un peli més d'experiència en una categoria com és el grup 7 de la Divisió d'Honor Juvenil, que tampoc perdona, i que si es bares en un parell de partits, pues, normalment, com la resta de grans candidats al títol no fallen, pues, passa lo de la temporada passada en el València, que va guanyar de carrereta, passa lo de fa 2 anys en el Llevant, que lo mateix va guanyar de carrereta, i si no recordo mal, fa 3 anys, no sé si va ser el València o el Villarreal, el València, i abans el Villarreal, vull dir que la rotació està en eixe punt. Si falles 2 o 3 partits en Divisió d'Honor, és molt complicat lluitar per el títol. Bueno, pues en esta eliminatòria en concret, el Celta favorit, el Villarreal, que partix des d'eixa cinquena posició en Lliga, que haurà de ser el menys favorit en esta eliminatòria. I també hem de parlar de 2 conjunts que no són de la Comunitat Valenciana, però com estan en el grup sèptim, sí que els tenim controlats i els tenim molt ubicats. I a banda, n'hi ha un que, per exemple, té un tècnic en uns arrels molt d'ací, molt de la província de Castelló, com és el Murcia Promises. Granada-Murcia Promises és un partit per a gaudir, perquè el conjunt de Mateo Villar, que és un tècnic en orígens argentins, però que porta molts anys ubicat en la província d'Alacant, està fent una temporada extraordinària. Totalment, Paco, extraordinària, crec que és l'adjectiu definitori per a la temporada de Mateo. Crec que és el primer que n'hi ha que fer, ensalçar el treball de Villar, perquè en un equip molt jovenet, que al final molts d'ells passaran al Real Murcia l'any que ve, seguint d'últim any o de segon. Este és el matís. El Murcia Promises és com l'equip B del Real Murcia. Sí, sí. És a dir, el Real Murcia, com passa, per exemple, en el València i en el Fundació València Club de Futbol, Roda-Villarreal, o Roda-Villarreal, Villarreal-Roda en este cas, pues el Real Murcia hauria de tindre, entre cometes, els jugadors de més potencial, i eixe segon escaló seria per al Murcia Promises. Però, entre la bona tasca dels jugadors i la del cos tècnic i l'entrenador, han aconseguit que estigui l'equip en la quarta posició. Sí, la quarta posició, exacte. I no és flor d'un dia ni és algo de casualitat, sinó que el Murcia Promises porta en aquest top 4, top 5 des de principi de temporada. Ha perdut només 2 partits
i oferint un xoc molt ofensiu, se nota que l'equip està molt assentat, i al final n'hi ha que dir-ho també, per primera volta en la història va jugar la Copa del Rei, sí. I com aquell que diu, el Murcia Promises va néixer ahir, o sigui, aporta molt pocs anys en la categoria, i és un equip que lògicament pues, partís com a no favorit en l'eliminatòria, perquè al final Granada té més solera, té més poso, porta més anys jugant la divisió d'honor i sap de què van estes eliminatòries. De fet, l'any passat ja va carregar-se al València, però bueno, és una oportunitat per a disfrutar i ell sap que no estan de pas, sinó que van a intentar competir i passar l'eliminatòria, perquè al final el Murcia Promises, com tu dius, els jugadors ja l'any que ve passaran al Murcia i en menys recursos que l'equip oficial, per així dir-ho, i en jugadors més joves, en una plantilla pràcticament nova, debutant en divisió d'honor, han fet una primera volta descomunal. I aprofitem, per cert, estem ja passat el primer quart d'hora de la final de la Supercopa, continua el 0-0, el Barça té la posició de la pilota, però Barça 0, Real Madrid 0, estem en el 16 ja de la primera part, deia que faltava l'últim partit d'esta primera ronda de la Copa del Rei de futbol juvenil, i és de veres que, en este cas, el UCAM Múrcia, que seria el segon representant de la Comunitat Autònoma de Múrcia, se va enfrontar a l'Atlètic Club de Bilbao, que no és precisament un rival fàcil. No, jo crec que un poc la sort que ha tingut el Villarreal pues, és semblant a la que ha tingut molt paregut. La que ha tingut UCAM, aunque jo crec que UCAM té un pelín menys de nivell que el Villarreal, i bueno, jo crec que un partit per a gaudir. UCAM s'ha clavat ahí com a tercer, ha fet una molt bona primera volta, un poc semblant a la que ha fet el Murcia Promises, aunque jo crec que el UCAM és un equip algo més aguerrit, sense un poc menys de talent, però algo més aguerrit, i al final jo crec que és un bloc d'hormigón armado, no? Que se diu en castellà, no? Crec que va donar guerra, parteix com a no favorit, evidentment, perquè al final el Lezama, l'Atlètic és molt atlètic, lògicament hauria passar l'eliminatòria, però l'UCAM, la veritat que en un grup on està opacat per València, Llevant i Villarreal, s'ha clavat ahí en un top 3, eliminant el Villarreal de l'equació, i crec que va donar guerra. Lògicament, pues, t'enfrontes a un Atlètic Club que porta dominant en un autoritarisme brutal el seu grup des de ja fa molts anys. La Real Societat fa que no olora un títol moltes temporades. Però bueno, jo crec que és una oportunitat bona i que demostra que els equips de Múrcia pues, estan ahí. El resum dels 5 equips que s'han classificat en el grup sèptim, el grup dels valencians, per a la Copa del Rei és: en el València-Saragossa, València favorit, en el Llevant-Dam, Llevant hauria de ser favorit, Celta-Villarreal, el Celta seria favorit per el nivell que està demostrant esta temporada, Granada-Múrcia Promisis, en principi Granada favorit, i Atlètic-UCAM Múrcia, en principi també Atlètic Club favorit. Anem a veure si podem aconseguir, sobretot el que ens interessa, els 3 valencians, València, Llevant i Villarreal, que puguen passar a la següent ronda en esta Copa del Rei juvenil, que al cap i a la fi, Xavi, és, per ubicar a la gent que no coneix com funciona el futbol juvenil, és com la primera parada de les 2 que n'hi ha en la temporada. És molt paregut, per fer la comparança, al bàsquet, més o menys. És la primera manera de la competició, la primera volta, els primers 4-5 se classifiquen per a la Copa del Rei, que se disputa com el bàsquet en este moment, en el mes de gener, febrer, març, i que acaba a principis d'abril, si no m'enganye, mentre continua el torneig regular, continua el grup sèptim de la divisió d'honor juvenil, i ja quan arriba al final de la temporada arriba la Copa de Campions, en la qual juguen només els guanyadors dels 7 grups que n'hi ha i el millor segon. El millor segon per mitjana, no per punts, perquè moltes vegades n'hi ha grups que tenen més partits o menys partits, és la mitjana de punts aconseguits per partit. Bueno, d'ahí anem a votar, perquè hem parlat de divisió d'honor juvenil, dels equips A, en la majoria dels casos, a parlar el segon escaló. El futbol juvenil en Espanya està organitzat, ja sabeu, en la divisió d'honor juvenil, que és l'èlit, la part més important, i com la segona divisió en aquest cas seria la Lliga Nacional. La Lliga Nacional Juvenil, que té més grups, evidentment, i que en el cas dels valencians, Xavi, està focalitzada en el grup 8è, que també ha arribat al final de la primera mànega amb quin campió? Villarreal. I ara campió d'hivern. Curiosament, el primer equip no està bé, el A no està bé, però el B està molt bé. Sí, la veritat que el Villarreal juvenil B ja en estiu n'hi ha que dir que va fer molts reforços, Paco. De fet, va incorporar a 8 jugadors de fora, amb molta gent, per a ser un juvenil B, entre ells el Fode Minit, un dels 2 germans, i de més jugadors de Granada, Hugo Romero també va vindre de l'Albacete,
I bueno, és un equip molta gent nova, però lògicament s'ha demostrat que a diferència de l'any passat, on vares clavar una 7ª posició molt roïna, n'hi ha que dir així, molt roïna, molt lluny de l'objectiu, de fet peleant en el 9è i 10è, pues jo crec que el Villarreal enguany pues, ha fet una primera volta molt bona. Jo crec que just campió d'hivern, de fet fa un parell d'hores ha guanyat al juvenil B de l'Hèrcules per 4-2 en una actuació molt bona d'Edu González, que és el capità, i crec que el València pues, se va jugar el títol en el Villarreal, ara ho comentarem. El Villarreal per a mi és favorit per a guanyar el títol de Lliga en Lliga Nacional. És cert que ahí està el Kelme també i el Torrent, que al final pues, són juvenils, però crec que per nivell, per amplitud de plantilla i sobretot per dinàmica el Villarreal és favorit. Este Villarreal favorit en la competició està fonamentant el seu bon rendiment, per exemple, en un màxim golejador que va començar la temporada damunt el paper en la banqueta. En la banqueta, sí. Hugo Peña, recorde que Paco, que va començar, com tu ben has dit, com a suplent les primeres 4-5 jornades, entraven en minuts 70, 80, alguna així, però sí que és cert que a partir de la jornada 6-7 ja li van donar pues, algunes titularitats, i el xic, la veritat, que en tot el que ha tingut ho ha aprofitat al màxim. Els primers minuts ha tingut en molts gols. De fet, avui ha marcat un altre remat de puro davanter en l'aire xicoteta, i ja porta quasi 10 gols, o sigui, una xifra molt bona per a un davanter que no va començar com a titular i ara està en el front d'atac d'aquest Villarreal, que al final té molta gent, no? Edu González, té Iker Pérez, té Fode, té Adrián Vivó, que bueno, està en l'A però fitxa del B, i crec que Hugo Peña és aquest exemple de davanter que a lo millor no té les qualitats tècniques que altres davanters, a lo millor més formats a nivell tècnic, però sí que és un xic que treballa com el que més, que tot molt el que oportunista té, també, molt oportunista, dins de l'àrea. Exactament, molt bé, sap estar en el moment adequat, i crec que ell està donant-li aquesta confiança que li ha donat Saúl ara mateix, al Saúl Fernández, l'està responent. Pues és un poquet el dia i la nit. En el cas de la cantera juvenil del Villarreal, el conjunt B, que està fent una excel·lent temporada en esta Lliga Nacional Juvenil en el grup 8è, i com hem dit abans, el primer equip, el juvenil A, que no li acaba d'agafar l'aire a la divisió honor aquesta temporada. Hem parlat de noms propis i també una cantera, una pedrera que té molts noms propis, en molts casos de primer any, que és per això que estan en l'equip B, en molts casos, és el València, que va lluitar el títol fins al final, pràcticament. Sí, jo crec que al final se disputaran. Deuria ser una lluita a 3, perquè jo crec que el Joan deuria estar ahí, perquè té un juvenil ben molt bo, però s'ha anat desenganxant, sobretot en les últimes jornades, des de principis de desembre fins ara, i crec que el València va estar ahí, Paco, sí. En el Villarreal jo crec que va ser una pelea de, pues, a lo millor de 2-3 punts de diferència, perquè al final el Kelme i el Torrent crec que, a pesar de ser juvenils, no tenen aquest potencial tan gran com tenen el València i el Villarreal. De fet, el València va perdre va perdre este fin de setmana i ha perdut el Llerat a mans del Villarreal, i que ja li trau 4 punts, i el València, pues, com tu ben has dit, jugar com Ismail, Santi del Río, internacional en Canadà, Pau Casado, que n'hi ha que dir-ho també, des del derbi del València davant el Llevant de Divisió d'Honor, ell va ser, diguem, la kriptonita, perquè a partir del gol i de l'empat, quan el Llevant tenia el partit guanyat, el Llevant ha anat cap a baix, o sigui, no s'ha retrobat, i crec que el València va estar en la lluita per el títol, sí, totalment. Anem a recordar que la temporada passada el València Club de Futbol va aconseguir pues una cosa que no és gens habitual, que és que va guanyar la Lliga Nacional Juvenil, va guanyar la Divisió d'Honor i va guanyar també la Lliga Autonòmica Cadet. Només li va faltar la Lliga Autonòmica Infantil, que va ser precisament el Villarreal, però que, parlant de futbol base, això és la quàdruple corona, és pues una entelèquia, pràcticament no s'ha aconseguit mai. Pensem, de fet, mirant els registres, ho farem la temporada passada, mai s'ha aconseguit que un equip guanyi les 4 grans categories del futbol base en la Comunitat Valenciana. Esta temporada tenim al València A, en este cas juvenil, lluitant per la zona alta, el B també lluitant per la zona alta, i els infantils i cadets també fent una bona temporada. En què se fonamenta, per exemple, este València B? Quines són les seues qualitats per estar lluitant a dalt? Bueno, jo crec que principalment en la davantera. Al final té un equip, diguem, molt potent, sobretot en el front d'atac,
principalment Pau Caçador, un xic que ja va debutar en l'A i, com diem, va ser l'autor de l'empat davant el Llevant en el derbi de Divisió d'Honor. I bueno, tens a Ismail, que és internacional en Marroc, sí, internacional en Marroc, un xic en molta vivesa, sobretot en la banda, té molta agilitat, molta rapidesa, i després tens a Santi del Río, que juga per l'altra banda, perdona, i Luis Lacasa, un xic que ja vam comptar en Esport Base, que va anar del Llevant al València en l'estiu passat, central zurdo, molt de poso, la veritat que té una tranquil·litat en el baló en els peus que jo he vist a pocs centrals, i després Hugo Giner, que és com la gran aposta en aquest lateral zurdo del València, un xic que l'any que ve segurament estarà en el Divisió d'Honor, i per a mi pues, és un equip pues, molt cohesionat, té molt de nivell davant, i crec que pues, estarà en la lluita en el Villarreal. Pense que el València té algo menys de profunditat de plantilla, crec que el Villarreal té més gent en totes les posicions, però bueno, el València, com tu has dit, l'any passat li va faltar apenes poc per a fer la quadruple corona i la podia haver fet, però el Villarreal infantil tenia molt bon equip, però enguany pot ser la mateixa història, sí. Aprofitant que estàs parlant de la cantera del Villarreal i d'este juvenil B, anem a filar en un altre equip B, en este cas el filial del primer equip, ¿vale? El Villarreal B de David Albelda, perquè en la jornada d'avui has oferit en Esport Base tots els detalls al respecte d'una operació que està molt a prop de fer-se oficial, i és l'arribada del fill de Samuel Eto'o a la cantera del Villarreal a l'equip filial, a l'equip de David Albelda. Això com s'ha fraguat i, sobretot, com està ara mateix aquesta operació, que m'has dit esta vesprada estava molt a prop de tancar-se. Sí, és això, com tu has dit, fill de la llegenda històrica del Barça, de Samuel Eto'o. Està en el Mirandés, no? Està en el Mirandés, cedit del Rayo Vallecano, i la veritat que en el Mirandés ha jugat molt poc. De fet, també van contar un altre fitxatge, que és Ayman Arguigue, que ve també del Mirandés. Bueno, estava seguit en el Terol, però bueno, és propietat del Mirandés. I en el cas de Tiem, pues, jo crec que l'operació se va tancar en unes hores, jo crec que en uns dies com a molt tardar, perquè al final el Villarreal B sí que ha patit, sense Àlex Rubio, sí que ha patit molt aquesta falta de davanter, perquè Albert García és més un extrem, segon punta, i al final el filial pues, juga en un 4-2-3-1, només tenia Àlex Rubio com a referència, i el filial se va enterar que Tien no estava tenint minuts en el Mirandés, i bueno, ha aconseguit la cessió sense opció de compra, perquè al final és un xic que té 22 anys i creu el Villarreal que no és un projecte de futur, però sí per a la segona part de la temporada li pot reforçar. De què juga? De davanter centre. De davanter centre, no? Com el pare. Davanter centre com el pare, perfecte. Pues un moviment que anem a veure si el Villarreal pot tancar en les pròximes hores i oferint-li també reforços a David Albelda. Parlem del Llevant, i ara després te preguntaré també per un tema del mercat del Llevant, però abans parlem d'esta Lliga Nacional Juvenil del grup 8è del Llevant B, que és de veres que esta primera meitat de la temporada està resultant decebedora. Sí, això és la paraula, Paco. Crec que les expectatives en el Llevant Juvenil B, al igual que en el A, sobretot en el A, però també en el B, eren molt altes. Al final el Llevant Juvenil B se va reforçar en 4 coses, però de molt de nivell, Sergio Belda entre elles, que jo crec que és la gran incorporació en Bunyol, i està lluny. Al final està a 8 punts ja del València, 10 punts, i crec que és complicat ja que arribi el Llevant, perquè de fet va perdre esta jornada davant de l'Inter San José per 1-2 en Bunyol, un partit que ningú s'esperava que caiguera, i bueno, una lluita que hauria ser a 3 s'ha convertit en una lluita a 2, perquè jo penso que el Kelme i el Torrent, a pesar de que tenen més experiència, crec que la falta al millor que no tenen tant de talent com el Villarreal i el València, pues li s'acabarà passant factura. Entonces, aleshores jo crec que el Llevant és un bon equip i té nivell, però la veritat que la primera part de la temporada ha tingut més grisos que blancs. Un equip que té jugadors de qualitat, però pareix que el que li està faltant és, com has dit abans, poso, experiència, i també ha arribat el moment rascar i ser durs damunt la xespa. Sí, això precisament és el que ha tingut el Villarreal i el València, que pues, poden anar al camp del Rumbo, al camp del Torrent, on saps que la gent apreta, el camp xicotets, que tens a la gent pues, pràcticament a 1,5 metres del césped, i el Llevant, excepte un tram que sí que va enganxar algunes victòries consecutives i no perdia, la realitat és que eren més coses puntuals que dinàmiques, diguem, continuades, no? Perquè crec que l'equip
com dic, té bon equip i és una plantilla extensa i té jugadors que ja han estat en el Divisió d'Honor, com Belda, etc. Però li s'ha faltat sobretot experiència i saber com jugar en aquesta categoria, que pareix que no, però és complicada. El Llevant, que és la tercera roda ara mateix, molt lluny tant de València com de Villarreal en la lluita pel títol en la Lliga Nacional Juvenil. I te deia abans que volia afilar el Llevant també en un tema de mercat, perquè fa 4 dies era jugador d'aquest equip, del Llevant B, després va pujar al Llevant A i després va pujar al filial, a l'Atlètic Llevant, Paco Cortés, que, com deia aquell, fa literalment 4 dies, 2 anys, fa 2 temporades, estava en el segon equip juvenil. Sí, sí. Va pujar al primer equip juvenil en la temporada que guanyen la Lliga, la Divisió d'Honor, sí. I la temporada passada pues va tindre oportunitats en el filial i també ha fregant el primer equip. La sessió no ha eixit bé, i el Llevant lo ha repescat. Sí, que de fet, ara que ho dius, l'any que puja al juvenil A, debuta també en el primer equip en el camp del Huesca. Efectivament. Sí, recordem que li tira un canyo a un jugador de l'Oscar. 16 anys, no? Tenia. 16 anys, perquè és 2007, i com tu dius, la sessió no ha anat bé, encara que ha fet 3 gols, que li va fer, recordar, 2 al Saragossa, a domicili, i bueno, la sessió pues, no ha anat bé del tot. De fet, la gent, quan se va comunicar la ruptura de la sessió, molta gent de la cultural pensava que era un error, perquè consideraven que Paco pues, podia donar més coses a la cultural de les que havia oferit i al final que havia tingut pocs minuts. Però jo crec que és un reforç de luxe per a Luis Castro, que ja va dir en els companys de Sintregua que encara que tinga 16 anys i està millor que la gent de 30, que va jugar. Anem a ubicar també, perquè l'altre dia li preguntaren a Luis Castro al respecte d'este moviment. No és habitual, anem a posar les coses en context. Un xiquet va fer 18 ara, no? Sí, és 2007, exacte. Correcte, d'ací a uns mesos va fer 18 anys. Que està jugant en segona divisió, que està en edat juvenil encara, per això estem en esta secció parlant de Paco Cortés, i que l'equip d'Oriche trenca la sessió per a repescar-lo perquè el tècnic que acaben de firmar diu: oye, pareix que tenim problemes ahí en el mig del camp, en la zona de creació. Va dir que és un perfil de futbolista diferent a Iker Losada, que pot oferir altres coses. Carlos Álvarez és un tipus de futbolista. Iker Losada és un altre tipus de futbolista. Quin tipus de futbolista és, tu que ho has vist molt, Paco Cortés? Sí, és distint. Jo crec que Carlos Álvarez és més un mitjà punta, xicotet, el pelusa, no?, que li diuen. Iker Losada, per a mi, també pot jugar en la banda, però a lo millor no és tan explosiu com Paco. Paco és agafar la moto, anar agafar velocitat, conducció, però a la volta té paciència i sap elegir escollir la millor opció en la sang freda. Diguem que és un jugador molt tècnic, sap triar molt bé l'últim pas en 3 quarts de camp, i a banda que té una qualitat en el mal en els peus increïble. De fet, l'any passat va fer 4 gols del mig del camp, l'any passat també li va fer al Madrid juvenil, recorde, un gol des del mig del camp en la Copa, quan va baixar el juvenil per a disputar el torneo del CAO, i al final és un jugador que des de qualsevol part del camp te pot fer pues, un gol, pues, com diem, ja va fer 4 l'any passat, i és un extrem pues, natural, però que també té tendència per a jugar per dins, pot jugar de 10, de 11, de 7, i com tu dius, l'any que debuta en segona divisió en el Llevant és juvenil de primer any. O sigui, n'hi ha que ficar-ho en context perquè al final tenia ahí 16 anys. O sigui, I va arribar en 14 a Buñol, no? Sí, de Granada, sí. De fet. I és un xic pues, que és lògicament l'aposta d'aquesta generació 2007, pues és Paco, que jo crec que va tindre importància, no sabem si superlativa, però crec que va jugar en este Llevant de Castro. Bueno, com deia abans, si tu ho has vist molt, si el tècnic acaba d'arribar i una de les primeres coses que fa és demanar un jugador de 17 anys, pues la sensació és que sí que n'hi haurà oportunitats, no? I que s'està veient també Paco en Karim, que de fet Karim ha jugat també avui. Karim Tunde va jugar la setmana passada i avui també. I els dos de titular, sí. Correcte. Per cert, no és Karim Tunde, però sí que és Rafinha, que ha tingut una fa un minut, ha fallat, lamentablement, però la segona sí que l'ha clavat dins. Gol de Rafinha, gol del millor futbolista del Barça de llarg, però de llarg, que s'avança en el marcador. L'11 del conjunt culer fa el 1-0 davant el Real Madrid en el 35 a mi del 36 de la primera part. Hem parlat del València, de la seva cantera, del Llevant i de la seva cantera, i d'este Villarreal també, i de la seva cantera i sobretot del juvenil B. Torna ara per a parlar de l'Elx, que és un peliu, si fas un poc el seguiment, que són temporades d'alt i temporades baix. I de moment, en esta Lliga Nacional, està tocant una temporada d'alt.
perquè és un equip que no té tantes ferramentes com altres de les grans pedreres que tenim en el nostre territori, però sí que és de veres que en poquetes fitxes, poquets futbolistes i molta garra està traient resultats importants. És, jo crec, l'exemple del dia i la nit. El juvenil està quasi en descens, està allí rondant-lo perillosament. De fet, en contrapartida de l'any passat, que va disputar el títol en el València, però sí que fins al final pràcticament, sí. Es va coure un peliu al final, però va estar ahí en la lluita. Y mentre que el juvenil està pues, ahí peleant en l'Alboraya, en el Talavera, etc., el juvenil B està molt bé. Lògicament, pues, jo pense que serà difícil que li doni per al títol, però sí que està en una posició, com tu dius, pues, ben establida, no? Està quint, està a 33 punts, està a 6 punts del cap de la classificació, i crec que, com tu bé has dit, té poques fitxes, perquè al final molts jugadors del juvenil B passen a l'A, perquè estan a purs, no? Exacte, perquè l'A té que passar fitxes a la seva volta al filial, a l'Ilicitano, i al final és una cadena que diguem que no és positiva, perquè al final no tens jugadors propis pràcticament en cap jornada del teu equip, no? Sinó que tens que anar un poc fent un mix de tots els equips. L'Elx per a mi no és aspirant al títol, perquè per a mi els principals aspirants ara mateix són Villarreal i València per potencial i per tot, però sí que crec que en un escenari molt complicat, on tens que navegar a contracorrent per totes les situacions, no? Per tots els factors que t'estan impedint ser un equip molt competitiu, pues jo crec que l'Elx està traient les castanyes del foc. Parlant de l'Elx, estem aprofitant per a fer un resum general d'esta Lliga Nacional Juvenil i també per a donar apunts més enllà en cadascuna de les pedreres. Toca explicar moltes vegades, però jo crec que la majoria d'aficionats ho saben, però altres que no controlen tant el tema del futbol de cantera o de pedrera no. Això és una cadena. Sí. Passa sempre amb els entrenadors, però a nivell futbolístic és encara pitjor. Si tu tens un primer equip, després un filial, en el cas del Villarreal, 2 filials, i després els equips juvenils, tot el que tu vas agarrant des de dalt cap a baix, n'hi ha que compensar-lo amb més futbolistes que venen de més baix, correcte? Bé, per exemple, en el cas de l'Elx, que per això té tant de mèrit el treball que està fent este juvenil B, tens a l'Elx Ilicitano, que està reviscolant en el grup 5 de la segona federació, que està només ja un partit de la salvació, està en 20 punts, ha guanyat este cap de setmana 1-2 davant les Palmes B, i parlarem d'això ara després d'ací 1 hora i 20 amb Carlos Gallardo en el Futbol Més Nostre, però reviscolar al filial amb jugadors del juvenil implica el juvenil A necessita jugadors del juvenil B, i el juvenil B ja no té un altre, vull dir, o porta cadets o fitxa o és complicat. És molt complicat. I per això té tant de mèrit el que està fent l'Elx, no? Totalment. O sigui, jo crec que així és el principal argument, Paco, perquè tu entres en la pàgina de la federació o qualsevol aplicació de futbol i veus la plantilla del juvenil, la de l'Elx o la del Ilicitano, i veus moltes cares en blanc. Sí, que no tenen ni foto, no tenen ni foto i no tenen inclús ni dorsal, simplement tenen el cognom i la inicial del primer nom, no? Això en el València, Llevant, Villarreal no passa, sinó que tots tenen les fitxes, pots pujar algun jugador de... Sí, però són coses puntuals. Però són puntuals, però en el cas de l'Ilicitano, 5 o 6 juvenils, però ja de per se, no? I al final té molt de mèrit que una cantera com l'Elx, pues, que està establida en la comunitat valenciana, però que té pocs recursos, pues, estiga ja alçant el vol. És cert que el juvenil A està lluny de lo que s'esperava, però ja crec que en estiu se va fer una neteja molt gran a tots els nivells, però el juvenil B jo crec que està bé, no sé si lo d'anar per al títol, crec que no, però sí que està ben establit. I porta 4 victòries consecutives, que no ho hem comentat, amb un nom propi, que és el de Gorka Rosa, que porta una fotracada de gols en esta meitat de temporada que ja està disputada. Sí, Gorka Rosa jo crec que és el principal nom, Paco, perquè en un grup on, pues, lògicament, destaquen els jugadors del Villarreal, València, pues, Pau Casado, Hugo Peña, que hem dit que porta 10 gols, Gorka està traient les castanyes del foc, com he dit abans, d'un Elx que és un equip molt compacte, li agrada molt anar a baix per a, diguem, al fang, millor dit, per a intentar treure tot el que té, però sí que és cert que en el cas de l'Elx, Gorka està meravellant. O sigui, està fent una primera part de la temporada molt bona, en 9 gols, està tercer en el rànquing, per darrere, pues, com hem dit, de Pau Casado i d'Hugo Peña, i en una situació on potser l'Elx no té molt talent en totes les línies,
crec que tindre un davanter rematador que tot el que toca, pràcticament tot el que toca va cap a dins, pues això fa que l'equip estiga molt lluny del descens i prop de la part alta. Això respecte a l'Elx Club de Futbol, són el Big Four en les canteres que n'hi ha ara mateix en el futbol base valencià, bàsicament perquè són els 4 equips que estan en primera divisió. Ja sabeu que sempre està també l'Hèrcules, el Castelló, també fent una tasca espectacular, la cantera de l'Eldense, fem un molt treball, i després altres equips que no estan en futbol professional però que també treballen de categoria. Són els casos, per exemple, dels equips que estan lluitant per a tornar a la divisió honor juvenil. Ja sabeu com funciona això, i si no ho expliquem, Xavi. Sí. Els equips B que estan en Lliga Nacional no poden pujar perquè els equips A ja estan en divisió honor. Per això, els equips A, les primeres línies d'altres clubs o altres escoles, tot i acabar, per exemple, en la tercera, quarta, quinta, sexta posició, si són els dos millors dels clubs que no tenen representació en superior categoria, poden pujar a Divisió Honor. I en este cas, els que estan destacant en esta primera meitat de la temporada en Lliga Nacional són Kelme i Torrent. Sí, exacte. Ho has explicat perfecte perquè és així. Són els dos millors d'aquest grup, ja passen a... Bueno, pugen, millor dit, a Divisió Honor. Jo crec que el Kelme i el Torrent juguen molt en aquest factor d'experiència, perquè pràcticament són tots jugadors d'últim any, excepte alguns uns pocs que són de 2008, i això, lògicament, diguem que va al teu favor, perquè no fa falta, com tu has dit, quedar primer, ni segon, ni tercer, simplement en quedar com a dos millors, passes, i això se complementen els equips de la zona de Múrcia i de més, no? I Castilla-La Manxa. En el cas del Kelme, jo crec que ha sabut com començar la temporada, perquè sí que ha sigut un poc un equip ascensor, que puja a Divisió d'Honor, que baixa a Lliga Nacional, puja una altra volta, baixa de nou, i crec que està en una bona posició com per a pujar, o sigui, portar 5 victòries consecutives. El Torrent també, jo crec que se van a pelear a veure qui puja primer dels dos, però crec que són els dos màxims favorits per a tornar. Són equips configurats de forma diferent, i ahí sí que canvia la pel·lícula prou el tema de l'edat. En el cas de Alzira, Kelme, Torrent, són escoles que en el seu juvenil A, que està en Lliga Nacional, tenen jugadors de segon i de tercer any. Sí, clar. Mentre que la resta d'escoles d'èlit, en el cas València, Villarreal, tenen tots de primer any, que són de 7 anys. Clar, això jo crec que és la diferència, perquè al final quan tu tens el juvenil A en Lliga Nacional, el que vols és pujar, diguem, immediatament, perquè no pots permetre tindre a l'A en Lliga Nacional, perquè això te repercuteix en els altres. No te deixa pujar, clar, no te deixa pujar a la resta de categories inferiors. Això te repercuteix, és una cadena negativa i roïna per a tu, i en el cas del Kelme i el Torrent ja se va dir que s'anava a fer un equip per a tornar a Divisió d'Honor. En el cas de l'Alzira, jo recordo parlar amb una persona que me va dir que l'equip estava configurat per a pujar com a millor equip de Lliga Nacional, pujar automàticament, i és cert que va tindre un tram una estona en octubre on no va estar bé, però sí que és cert que ara s'ha espavilat un poc, ha reviscolat la situació i ara està millor, però veurem si li dona per agafar a Torrent i Kelme. Per cert, és una curiositat, ahir i me vaig a fustigar perquè no recorde el nom, però ahir vaig coincidir en un company de la ràdio i de la tele que va portar el seu xiquet, que és porter de l'Alzira, perquè l'acaben de fitxar, i té 18 anys i l'han fitxat per al primer equip. És una cosa molt, molt, molt crianera també. I estàvem parlant en ell amb el projecte que s'ha fet aquest estiu passat. Quina llàstima, i ja parlem de forma global també, de que les coses i les idees en Alzira no estan funcionant aquesta temporada, ni en el primer equip, ni en el juvenil, ni el... El projecte era ambiciós, i la realitat és que era ambiciós, i s'han fet les coses per a tractar de lluitar per els màxims objectius, però ni en el primer equip, que ja ha canviat d'entrenador, després de que Sergio Paredes al principi de temporada no li traguera tot el suc a aquest equip, i també en el juvenil A, la sensació també és agra i dolça, no? Sí, jo crec que l'any passat no va ser una temporada, Paco, gens positiva, perquè al final va caure el primer equip de segona ref patint una barbaritat des del principi, i al final el juvenil A va estar des del principi clavat en el descens, o sigui, ja era un equip que en novembre estava pràcticament ja afonat i caigut a Lliga Nacional, no? Jo crec que enguany, com tu ben has dit, en juny-juliol se van fer les coses bé i se va ficar una nova estructura de futbol base, que jo crec que és lo ideal, Pau Benavent, etc.
i crec que l'equip ara mateix, bueno, l'escola en general està reflotant, està alçant el vol, se nota que és més competitiva, que està donant passos xicotets però correctes, i crec que el primer pas és tornar al juvenil a posar divisió d'honor. El problema és que tens el Kelme i el Torrent que van com un dispar. De fet, ja veurem si se claven ahí en la lluita per el títol, perquè estan allà a 3 punts de Villarreal i València, 3 i 2 respectivament, però crec que el juvenil de l'Alzira, després d'una temporada molt roïna on se va patir més que gaudir de divisió d'honor, ara mateix està bé. Bueno, pues en el cas de l'Alzira anem a insistir que és un projecte ambiciós, no estan eixint les coses bé, i en el cas del Real Madrid, pues després d'una fotraca de partits sense fer gol, evidentment, i fent una temporada absolutament decebedora, gol de Vinicius Júnior per a empatar, Barça 1, Real Madrid 1, pràcticament l'última jugada de la primera part, que eren 17 partits sense fer gol per a Vinicius Júnior, que clar, ha aprofitat la conjuntura per a reivindicar-se i clavar este gol en el qual el Madrid ha agarrat al Barça absolutament a la contra, desubicat, per a empatar el partit al fil del descans. En este tram final queden 12 minuts per a tancar, Xavi, hem de parlar de la resta dels equips que estan en esta zona mitjana també de la divisió de la Lliga Nacional Juvenil. Per exemple, hem de parlar de la zona mitjana, la Nucía, Rumbo, Hércules, que va pujar l'any passat, Montcadense, Inter San José i també el Torrellevant. És una zona mitjana potent, experta, i en la qual guanyes 2 partits, te claves ahí dalt, sí, i per 2 partits i te poses en problemes. Sí, exacte. Jo crec que començant per la Nucía, pues, és un equip, al igual que l'Alzira, pues, que ha d'estar dalt, però sí que és cert que el primer tram de la temporada no ha sigut bo, està lluny d'aixòs 2 bitllets que te donen accés a tornar a Divisió d'Honor, però bueno, jo crec que la Nucía en esta segona part de la temporada va reprendre el vol. O sigui, crec que és un equip experimentat, amb molt de poso, amb molta picardia, i crec que va estar dalt. I al final, lo que comentes, Inter San José, Torrelevante, Rumbo, Roda, Hércules, estan 5 o 6 equips en pràcticament 2 punts. El que guanya se clava dalt, el que perga pues, se va al pou, no? I crec que aquests equips diguem que no estan confeccionats com per estar dalt, però tampoc per estar en descens, sinó que estan en la zona que els pertany. Clar, està com un salt molt gran dels primers 2, després exacte. Els segons 2-3, i els que van a lluitar per pujar, perquè els altres que estan lluitant per el campionat no tenen la possibilitat, que són València, Villarreal i demés, i després com un paquet mitjà de 7 o 8 equips estan ahí, en la zona de que tot pot passar per a bé i per a horror, ¿no? Sí, exacte. I ahí pues, claves també al Tavernes Blanques, claves al Montcadense, que són equips que no li dona per a la promoció d'ascens, bueno, promoció, per a estar en aquest cupo de 2 equips que tornen a Divisió d'Honor, però jo crec que alguns com la Nucía i sobretot l'Hèrcules, que com tu ben has dit va pujar l'any passat, jo crec que no tindrien que patir, tindrien que estar en una zona mitjana, 8è, 9è, algo així, però sí que és cert que al final guanyar així un partit no és... O sigui, és molt significatiu perquè te claves dalt, o si perds un partit i se dona una carambola, te vas al pou. Aprofitem abans de parlar de la zona de baix d'esta Lliga Nacional Juvenil per a dir que Lewandowski, que acaba de fer el 2-1, un golàs, molt estètic també, bona passada entre línies, Lewandowski en el mà a mà, definició en l'exterior de la bota dreta, per damunt de l'eixida la desesperada de Courtois, la pilota que pega en la soca del pal cap a dins, marca el Barça, novament se posa per davant en el marcador, minut 48, 45 més 3 de la primera part, Barça 2, Real Madrid 1. I deia que falta per comentar la zona de baix d'esta Lliga Nacional Juvenil i falta comentar, per exemple, un equip que l'any passat va esclatar totes les travesses perquè va quedar per davant de tots excepte el campió, va ser subcampió, va estar per davant del Llevant, va estar per davant del Elx, va estar per davant del Villarreal, que va ser el Alboraya, però un any després està en la situació contrària. Totalment, o sigui, lo que va passar l'any passat en l'Alboraya, jo crec que ningú esperava que fora subcampió, però un subcampió en honor, o sigui, no de qualsevol manera per caramboles, sinó que... No, i va lluitar fins a 2-3 jornades del final de la temporada per títol. Se va caure un poc al final, en aquest mes de maig, finals d'abril, principis de maig, jo crec que ja no podia suportar aquest ritme incontestable del València, però va fer una muntona de punts, i enguany jo crec que el que tu dius,
ese pas de jugador del juvenil B al juvenil A, que és el que fa l'Alboraya pues, pràcticament cada any, passar a tots, o si no a tots, a la majoria, pues, ha fet que l'equip no s'hagi acabat d'acoplar, perquè molts venen del cadet autonòmic, i mira, ho estava mirant ara, 70 punts va fer l'Alboraya l'any passat, una barbaritat, avui del títol del València, que va quedar primer, i enguany l'Alboraya està patint moltíssim. Un cas similar al de l'Elx en divisió d'honor, que no està en descens però està un punt o dos cap amunt, i la realitat és que l'Alboraya, en l'escola tan potent que és i del precedent, pues no se pot permetre estar tan baix. Aprofitem per a dir que també n'hi ha hagut gol, crec que està de Gonzalo, pot ser, en la segona acció dins de l'àrea, jo crec moltíssima sort pràcticament des de terra, i la clava per dalt de Frenkie de Jong, un gol de circ pràcticament, rocambolesc, però que li serveix al Real Madrid per a empatar també en el tram final. Bueno, primer l'ha tret pràcticament baix els pals Rafinha d'una forma acrobàtica, i el Madrid que empata el partit. Estem en el 50 de la primera part, moltes coses han passat en els últims 5 minuts. Fa el segon el Madrid, Barça 2, Real Madrid 2, abans del descans, el duel en la final de la Supercopa d'Espanya absolutament empatat. I per a tancar, Xavi, el que volia era preguntar-te també, sempre ho fem per una visió un pèl més general, per exemple, ara després, a partir de les 8, de les 10, parlarem amb Carlos Gallardo en el futbol més nostre de Villarreal B, parlarem també de València Mestalla, parlarem també del Llevant Unió Esportiva del filial, però, per exemple, en el cas del Villarreal B, és un equip al que li costa, Li costa, és l'empatador oficial de la categoria, pràcticament. Sí, té regularitat, però la negativa. La regularitat de no guanyar, no? De no guanyar, exacte. És un equip que, per nivell, i jo crec que el Belda està, per a mi, Paco, està fent un bon treball al capdavant del filial. Se nota que l'equip proposa, que té voltes dominant, però li falta posar-li la guinda al pastís. O sigui, lo últim sempre li queda. Per exemple, l'altre dia pues, un empat que no... Davant el Sevilla Atlético, que venia fatal, està de fet en descens, el filial sevillista, i crec que el Villarreal podia haver guanyat, va tindre algunes ocasions en la primera part, però s'ha notat que l'equip, quan ha de donar un colp damunt la taula, no fa. Va perdre davant del Teruel en un partit dramàtic, però a la contra pues, te guanya davant el Cartagena, que era l'únic equip que no havia perdut en casa, com que fa coses un poc rares, no? Algunes coses no tenen com molt de sentit, encara així que té un equip molt potent. Clar, el problema és també que està perdent jugadors com Macià, que està en el primer equip, moltes voltes, Hugo López també puja Marcelino, Diata també. Això, pues, lògicament, lleva el nivell de la plantilla perquè els tres són titulars. Encara així, pense que l'equip pot donar molt més del que està donant. En el cas del València Mestalla, este cap de setmana el que ha aconseguit és eixir del descens, on estava clavat des de feia pràcticament des de l'inici de la temporada. Sí, i en un nom propi, Víctor Júnior, Paco, i sí que és una barbaritat, o sigui, el que està fent Víctor Júnior després d'un any en blanc, perquè n'hi ha que dir-ho així, l'any passat va calfar la banqueta, perquè va jugar dos estones en el Llevant, i crec que Víctor és la gran aparició i el gran salvador del Mestalla, que recorda que fa 2 jornades, 3, estava completament afonat, i el xic de Valladolid ha tret les castanyes del foc, està fent gols, està fent assistències, se nota important, i n'hi ha que dir-ho també, que comptava Salva Comissions por base. L'opció de compra és de 100.000 euros. Sí, molt barat, una ganga per al filial del València. Jo crec que té tota la pinta que l'executarà. Lo normal és que, arribat el 30 de juny, un poquet abans, el València Mestalla executa aquesta opció de compra per Víctor Júnior, que avui ha tornat a marcar i que esta setmana, com has comentat, va ser protagonista d'aquesta informació de Salva Gomis. Un altre filial, com és l'Elche Ilicitano, hem parlat abans. Important dir que el conjunt de Carlos Cuéllar ha tingut una cosa que en aquestes categories no abunda, que és la paciència. Perquè després d'un inici molt roïn, tindre l'equip encara en descens, però només un partit d'eixir, quan va arribar a estar, crec, a 9 punts, una cosa aixina d'eixir de la zona de baix, del Pou, és molt crianer. Avui ha guanyat, este cap de setmana, 1-2 davant de les Palmes B, i, com deia abans, el conjunt de Carlos Cuéllar, tirant de molts juvenils, està aconseguint poquet a poc revertir la situació. Sí, totalment. O sigui, i damunt que ho ha fet davant les Palmes, el filial de les Palmes, jugant en Gran Canària, que és un camp prou difícil. Molt complicat. I el que tu has dit, una situació dramàtica, que pràcticament ja en octubre molta gent ja donava per baixat
caigut a tercera ref al filial il·lícita i ha remuntat el vol en el que tu has dit, tindre paciència, saber que estàs treballant bé i que els resultats arribaran i en molts juvenils, o sigui, hi ha moltíssims jugadors com el Raiz, estava veient ara, el Cian Lepore, o sigui, molts jugadors que formen part de l'equip juvenil i que pugen a l'equip filial per el tema de les fitxes. També destacar el nom d'Ali Houari, que és un xic d'ascendència marroquí, si no recorde mal, que ho està fent molt bé enguany, ja porta 5 gols i 2 assistències i és un dels principals salvadors de l'il·lícita que té tota la pinta que eixirà del descens en breu. 2 comentaris ràpids de filials. El primers compassos i primeres setmanes de Òscar López com a nou tècnic del Castelló B, este cada setmana amb empat en Alcoi. Sí, és el que li està costant un poc al filial orellut perquè la realitat és que portava una dinàmica dramàtica i desastrosa des de que va pujar Pablo Hernández un poc més cap avant, però sobretot el mes de novembre-desembre va ser molt roïn. De fet, va passar d'estar en playoff a estar en descens i el primer partit no va ser roïn, però és veritat que per a trobar de nou aquest punt de forma necessita temps. Avui ha empatat a 0 en un partit, jo crec que just el resultat, ningú ha proposat més que l'altre i crec que el filial, per a tornar a l'estat de forma en el que estava en Pablo Hernández i els primers 2 partits de Carles Salvador, necessitava molt de temps. I l'últim comentari del cap de setmana té referència al filial del Llevant Unió Esportiva, que ahir va empatar 0-0 davant l'Ontinyent, i en el cas del Llevant és un poquet la tornada d'Álvaro del Moral a la realitat després de l'arribada del nou entrenador al primer equip de Luis Castro. Sí, exacte. El filial del Llevant jo crec que va estar lògicament en la lluita per pujar directe, no en playoff, sinó pujar directe. Ja ha tornat Álvaro, que ja porta 2 partits així, de nou en el filial. Un punt jo crec que no sap a molt, perquè és un punt agridolç, perquè s'havia de guanyar en casa, estàs a 6 punts del cap, però el filial sempre competi, es deixa la porteria a 0 i crec que va estar a dalt perquè és un equip molt competitiu. Copa del Rei Juvenil, la Lliga Nacional Juvenil del grup 8è, com ha anat la primera mànega de la competició i estos comentaris de filials. Avui la secció de la pedrera del punt a punt, molt completa, de la mà, com sempre, de Xavi Jorquera. Xavi, se quedem en la segona part així del Barça-Real Madrid. Està entretingut el partit. S'ha posat picant en la recta final, al descans, 2-2, recordem. Un abraç, Xavi. Un abraç, Paco. Nosaltres estem a punt d'arribar a les 9 de la nit, anem a fer una xicoteta pausa i de seguida estem amb el que ningú escolta del futbol, de la mà, com sempre, de Carlos Urrutia.